Hola! Hola, ens coneixem? Potser sí, estic segur que ens coneixes, a mi i als meus companys. Esclar que sí. Mireu, nois, són els tauins. Benvinguts. Hola! Què tal esteu, nois? Hola, tot bé? Bon dia a tothom! Ah, aquesta és la vostra escola? Sí, l'escola Goya. També tenim uns veïns que ens acompanyen, l'escola Bressol Moisès, el Cabal Renat, el Sant Llorenç... Hola, Are! Hola, estic content de veure'us. Parleu del barri? Sí, tinc una idea. Voleu conèixer Sant Llorenç? Sí! Ens agradaria molt! Tenim unes instal·lacions esportives bastant bones. Podem fer esport i a l'estiu anar a banyar-nos a la piscina. El barri disposa d'un club de futbol on es pot participar en diferents categories. Que bé, a mi m'encanta! També hi ha moltes places, una pista per poder patinar i fins i tot un recordo. Us ho podeu passar molt bé! I tant que sí! A la gent gran del barri de Sant Llorenç també s'ho passa d'allò més bé al casal de gent gran. Poden fer moltes activitats. Jugar a la petanca, l'esif, fer pata a la xerrada, molts tallers i celebració de festes. Ui, quina marxa! Al Centre Cultural de Sant Llorenç hi ha activitats per gent de totes les edats. Que vam de marxa? Hola, Ui! Parlem del nostre barri, Sant Llorenç. Doncs, si voleu marxa, heu d'anar al grup dels Diables de Sant Llorenç. Ells s'ho passen d'allò més bé a totes les festes de Terrassa. Fins i tot els disfressen i participen a la rua de carnaval. Ei, nois, voleu que sortim a Frontó? Sí! Anem-hi!